Avui ens va molt bé que ens acompanyi l'Albert Sant Feliu. Albert, bon dia i bona hora. Ha aparegut en aquesta taula, estava previst que aparegués una mica més tard, però com que just ahir vam saber d'aquesta decisió del Suprem que anul·la la sentència prèvia del cas de l'Hotel del Palau i l'obliga a revisar, i ja ens havíem vist aquest documental que es diu Corrupció, organisme viu, en què, com ells mateixos el publiciten, s'ocupa de la corrupció de proximitat. Nociu, si em permets. Nociu, no viu. Organisme nociu. I viu, no? Una mica I viu, i ben viu. I ben viu. I viral, exacte. Viu i viral, efectivament. Doncs hi ha molts escolta'm, accents. Organisme viu devia ser un bon títol perquè no sóc l'única que m'he equivocat. Aquí també està escrit com a viu. En tot cas, aquest cas de l'Hotel del Palau és un dels casos que protagonitza bona part del documental, perquè un dels testimonis és el de l'exregidora Itziar González, que va dimitint una mica del seu càrrec arran d'aquest cas. Ara ens incorporem a la tertúlia i parlem del documental i com hi encaixa. La voluntat de fer pedagogia sobre aquesta qüestió de la corrupció, o una de les voluntats, és amb les quals va néixer aquest projecte de corrupció, organisme nociu. Nociu, allò, i una mica viu, que dèiem abans. És un documental que es pot veure aquests dies a uns cinemes de Barcelona, el Cinema Girona. Cinema Girona, correctament. I que té previst fer una mica de circulació, no? Una mica esperem que la resta de cinemes del país se'n facin ressò. Tenim passes tancats a Girona, a Madrid, a Reus, i esperem que la resta de cinemes es facin ressò i vulguin obrir les seves pantalles. Un documental... Deixem-nos respirar una mica, Albert, perquè la gent es faci una idea de com està, amb quina intenció està fent. Perfecte. Ley de financiación de partidos. Sanciones desde que la ley inicialmente fue aprobada hasta ahora, cero. Esto es una mera apariencia, una escenografía, parte de una tramoya del Estado de Derecho español. Generen molta por, tenen una màfia darrere, et compliquen la vida, no us imagineu com. Lo que digan los profesores es peligrosísimo, puede tumbar todo el sistema de la formación. Es defraudación de caudales públicos, con conocimiento de administración. Amb la corrupció també hem d'adoptar unes mesures molt concretes. Nosaltres, com a democràcia, quines regles ens marquem? Que los poderosos públicos y privados abandonen, y lo voy a decir crudamente, su chulería institucional. Ha despertado esa conciencia ciudadana de decir, bueno, ya que no lo hacen los políticos, vamos a hacerlo nosotros. Quan la gent es movilitza i passa a l'acció directa, les coses comencen a canviar. ¿Queremos transparencia para qué? ¿Para evitar corrupción? Claro que sí, pero queremos transparencia para tener una participación ciudadana consciente. Un dels principals valors d'aquest documental són els testimonis, no? És a dir, la gent que parla, que trenca un silenci. Amb un el coneixíem una mica, no? Ens ha semblat reconèixer en aquella sala de la Facultat de Dret. L'aula magna de la Facultat de Dret. Són els testimonis, no? Gent que ha decidit posar-se davant d'una càmera i que han viscut aquesta corrupció, presumpta corrupció, molt a prop dels seus llocs de treball. I veiem, per exemple, la figura dels interventors dels ajuntaments. Certament. A més, el pal de paller d'aquest documental són els testimonis que des de dins del sistema denuncien la corrupció. Hi ha un bon càsting d'actors en aquesta pel·lícula. És una pel·lícula que t'agafa des del primer moment i no et deixa anar, és molt colpidora. Perquè el valor i els valors de les persones que denuncien la corrupció des de dins del sistema, jo crec que és una que tots els ciutadans hem de tenir molt presents. Quan visualitzem una persona que ha denunciat la corrupció des de dins, és molt més fàcil empatitzar, que sigui propera aquesta corrupció de proximitat una miqueta, que és el que volem que sigui el documental una eina de pedagogia. Jo reprenem una miqueta la declaració de l'advocat del senyor García Bragado. La ciutadania no es pot permetre que hi hagi aquest daltabaix que després d'una sentència que tothom esperava del Tribunal Suprem, que l'esperaven candeletes des dels veïns de Ciutat Vella, que van ser els que van presentar la demanda a Fiscalia, el fiscal la va atendre, hi ha la dimissió d'una regidora com la Itziar González Virós, que tothom espera que hi hagi una revisió de la sentència i això sigui un daltabaix. No ens ho podem permetre. Escoltem què diu Itziar González respecte a aquest recurs, perquè això surt al documental. Què diu, com ho explica Itziar González? La sentència del tribunal no va ser satisfactòria. Després d'un judici en el que tots havíem confiat molt. Pensàvem realment que seria un abans i un després. Pensàvem que si la sentència hagués sigut satisfactòria, ja mai més a l'Ajuntament de Barcelona es farien aquestes coses. Ara hem de recórrer aquesta sentència al Tribunal de Cassació i hem de fer el Tribunal Suprem que valori considerar novament que allò era digne de ser condemnat. Necessitem de la justícia, els que lluitem contra la corrupció, els que la detectem, els que la denunciem,
el que ens hi posem allà a batallar-la, necessitem que els jutges completin la feina. Fins que no hi hagi condemna, la meva dimissió és inútil. Doncs això ja ha passat. El Suprem ha anul·lat aquesta sentència, però efectivament el que passa ara és això que ens ha intentat explicar i que entenguéssim el Joan Caral. No sé si ho he aconseguit. Oh, jo crec que sí, jo crec que sí. Alguna cosa s'ha portat. Però amb l'explicació del Joan, el que hi ha, crec, a partir d'ara, és més de censís. Més decepció, i sobretot decepció. Decepció i ràbia. Perquè no vol dir donar bàlsam, eh? No, però quan dic que no ens ho podem permetre és perquè després de tants anys de democràcia, per dir-ho així, cal que posem l'accent a les coses que hem d'erradicar. Tots necessitem referents. El documental Corrupció, organisme nociu, justament el que vol que visualitzi tothom, tota la ciutadania, són referents, es manquen referents. Els referents són els senyors Bárcenas, els grans corruptors. Però no aquestes persones, unes anònimes, altres no tant, que crec que són els referents que ha de tenir una societat com a individus per créixer. Jo crec que el més interessant d'aquest documental, que el vaig veure la setmana passada, és la forma que està fet. Aquí veiem l'Itziar i estem parlant d'un cas concret i ara ja li han posat noms i cognoms. Però resulta que el documental no és posar noms i cognoms en una sèrie de casos, és denunciar la corrupció, aquesta corrupció propera, veient uns personatges que són com tu i com jo, una interventora de Santa Coloma, un formador, un responsable de cursos, etc. I això és extrapolable a qualsevol lloc d'Espanya. O sigui, el que està passant aquí, que en uns casos concrets en els quals no es donen noms, no es donen cap noms, però en canvi veus que això està infiltrat. Per això és aquest organisme nociu. Per això ho trobo tan interessant. No, ho trobo tan interessant perquè vaig veure, jo m'identifico amb això. Quan veus aquella senyora que parla i parla de la por, parla de la soledat, del que significa, parla que els amenacen, parla que s'han quedat sense feina i són gent absolutament normal i corrent. No és el senyor Bárcenas, aquests grans herois, entre cometes, que surten cada dia, dius que està aquí, se'n va a Baqueira, que té les comptes a Caimán, etc. No, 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 són senyors i senyores normals i corrents que estan denunciant el que hem vist al seu ajuntament, el que hem vist al carrer. O sigui, per això crec que és absolutament important, no només que, a més, els mitjans de comunicació en parleu, perquè vosaltres també es foteu una clatellada als mitjans de comunicació, perquè realment no se'n fem prou ressò, suposo. I no dius, o sigui, els mitjans, perquè al darrere tenen amos. No es fan prou ressò, Núria, si em permets, i parlo com a director, i la Teresa Soler com a subdirectora, opinem exactament el mateix, sinó que hi ha una infoxicació, hi ha un excés d'informació. Si agafem els diaris i agafem els grans mitjans de comunicació, hi ha un excés d'informació contínua i sistemàtica d'un cas rere l'altre, i el que sincerament crec que no es va és donar veu a les persones que denuncien. Cas Pretòria, que el jutge Ruz, abans que el facin saltar pels aires, el podrà tirar endavant, és un cas molt similar al cas Púnica. Aquests dos casos tenen un nexe en comú. Hi havia uns interventors que de manera repetida i sistemàtica i uns directors generals de planificació estaven denunciant. Què passa? Com que no hi ha un òrgan superior que els faci cas, es van estavellar. Vull dir, hi ha vegades aquest excés d'informació el que fa és que, com a ciutadà, dius, bueno, pleguis, tanquis el diari o tanquis la tele i acabis portant els nens al col·le totalment descontrolat perquè no saps com fer-li front. Per això, aquestes persones anònimes, unes més conegudes, l'altres no, visualitzar-los com a referents per dir, jo com a ciutadà sí que puc fer coses per lluitar contra aquesta corrupció de proximitat. Però, Albert, jo si em permets una pregunta, no? Primer, després de fer aquest documental, quina conclusió n'has tret? Jo la meva teoria és, quan tu ho deies, és que són molts anys de democràcia. Jo crec que no és així. Són molt pocs anys. Clar, entre cometes, no? Són pocs anys de democràcia, a més una democràcia que ja neix amb mal peu, no? Perquè, diguem, aquelles persones que ja durant el franquisme ja la corrupció ja era el 100%, doncs continuen. Vull dir, si parlem de famílies, etc., són les mateixes que hi havia durant el franquisme, no? Que òbviament han mort i s'han anat... Andalusia? No, arreu, arreu. Bueno, és la meva opinió, perdona, Martí, és la meva opinió, no? Per tant, dic que parlar de democràcia i dir no, és que és una cosa sense màcula, no. La democràcia també té aquestes falles monumentals, no? Però després sí que és veritat que la icona podria ser el Bárcenas, Millet, etc., no? Però jo crec que està molt implantada a la societat des de la seva base i els bolets no són el Bárcenas, sinó que és aquesta gent que vol lluitar moltes vegades de l'anonimat contra una corrupció, una de baixa intensitat, etc. Ho dic perquè no pensem que la corrupció és una cosa que només
té noms i cognoms, no? Sinó per que això el que deia d'aquest documental. aquesta corrupció banal, que ho impregna absolutament tot, fa que la gent a l'hora d'anar a votar la tingui com a descomptada, una mica el que deia el professor Culla, diguem, com la corrupció ja està tan generalitzada, mirem altres opcions i aleshores votem els nostres. Però això és un missatge molt perillós, que la corrupció està molt generalitzada, és molt perillós anar-ho dient. Bueno, no és maca, no és maca. La realitat a vegades no és maca d'escoltar. El documental que va assenyalant el propi ciutadà, el propi espectador, dient, escolta, tots som corresponsables. No cal dir aquest missatge, tots tenim amics, familiars, bueno, és que tots són corruptes, i em quedo tan ample. No, ja n'hi ha prou. La millor manera de lluitar contra la corrupció és agafar consciència, són corresponsables. Jo, sincerament, convido a tothom que baixi més al cinema. Es pot comprar en DVD, que baixi al cinema. Al cinema Girona actualment estem en pantalla, corrupció, organisme nociu, perquè el cinema ja té un caire que acompanya per aquesta pel·lícula de sentiments de persones, com et van traslladant una rere l'altra. I aquestes persones anònimes, per exemple, tu comentaves al principi la tasca dels interventors. La tasca dels interventors crec que és molt desconeguda i són aquestes persones que vetllen perquè els impostos de la ciutadania es gastin correctament i segons la llei, des de la compra d'un bolígraf a fer una carretera. I això la ciutadania ho desconeix. Aquestes persones, malauradament, el sou dels interventors, que són els que vetllen pels nostres impostos, el marca l'alcalde. Hombre, clar, si aquí has de vigilar, et marca el sou, hi ha un munt de municipis que deixen la figura de l'interventor vacant. I la conclusió d'això? La conclusió d'això és, el sistema és corrupte. Va amb un interí de corrupte. No, és que a mi, perdona, molta gent diu, oh, el sistema és corrupte, ja estan aquests activistes dient frases lapidàries. El sistema és corrupte i una de les maneres de dir-ho és efectivament amb aquesta tasca que passa als interventors. I encareix els serveis públics. I encareix els serveis públics. Això és una cosa que em va quedar aquí, aquesta idea, el concepte de que ells des de dintre, els controladors dels impostos, diuen, sí, aquests diners que se'n van no tornen mai més. Per tant, tu, ciutadà, estàs pagant més per aquest servei. Martí i Joan B. Culla. Això és l'important. No, jo agrair-te, crec que és molt important i la gran notícia és que puguis fer això. Això, si ho fessis a Itàlia, probablement ara estaries en 3 guardaespatlles darrere. Crec que he tingut algunes traves que després m'agradaria que m'expliquessis. Que després d'escoltar-te, Marta, dona la impressió que estem tots bruts. I jo sempre diré, és una gran notícia que tots aquests casos surtin. És una gran notícia que estiguem debatint això. És una gran notícia que ens plantegem com millorar-ho. I també és una gran notícia pensar que no el 100% del nostre sistema és corrupte. I l'impressió que a vegades pot donar, i tu has aclarit molt bé, és que tothom és corrupte i que tots els municipis i tots els interventors i tots els alcaldes i regidors ho són. O corresponsables. Bueno, arreglem-ho, però també a la vegada jo crec que hem de sortir i dir, escolta'm, aquí hi ha gent que porta molts anys treballant per aixecar aquesta democràcia, que aquí hi ha hagut una història d'èxit, també s'ha d'explicar. Que facin un pas endavant. A nivell municipal, que facin un pas endavant. Que es denuncia la gent que realment posa la mà a la caixa. La ciutadania demanda transparència. Efectivament. Una de les eines del documental... Martí, no, però és que escoltant-te tu dona l'impressió que estàs dient aquí hi ha uns hereus del franquisme que encara ens controlen, i això és fals. Perquè almenys en el meu poble, la Bisbal, no són hereus del franquisme els que governen. Jo dic que l'etapa de la transició no es va fer net. Un moment, que abans has parlat tu i el Martí no ha pogut explicar. A partir d'ara, escolta'm, doncs lluitem a favor de la transparència i sobretot una cosa molt important que has dit, el tema dels impostos. Els impostos han d'anar dirigits a pagar els serveis públics directament i s'ha de dir clarament per què serveixen els impostos i per què es paguen d'una manera totalment transparent i auditada en els municipis, que és on probablement hi ha els principals focus de corrupció, petita corrupció. Proximitat és la corrupció que el ciutadà sap com fer-li front. Tu dius, a partir d'ara siguem més transparents. Perfecte, s'acaba la tertúlia, fantàstic, tot se'n va en casa i el que està a la tele diu, bueno, i? Amb el documental donem veu a l'Observatori Ciutadà Municipal, que és un grup de gent... Doncs demanar als polítics que els escollim nosaltres, que com diu el Joan molt bé, un polític et cau bé o malament, al final la política és l'art d'escollir, no? És de prendre decisió. Per això fa que els polítics et caigui millor o et caigui pitjor. Però la ciutadania ha d'anar un pas més enllà. Amb el documental donem veu a l'Observatori Ciutadà Municipal. Això és molt interessant, aquest. És una eina que el que fa és desencriptar els impostos municipals de tots els municipis, i inclús de governants, de qualsevol municipi. Centrem-nos perquè la ciutadania se'n faci ressò i vegi com es gasten les partides. Tots els municipis d'aquest país tindrien que tindre un observatori ciutadà municipal. És que és de sentit comú. Vull dir, ara venen unes eleccions municipals. El documental està en cartellera. Tothom que s'adreci pot veure exactament qui hi ha darrere dels observatoris ciutadans municipals. A Barcelona en té un,
acabat de néixer, a Girona, cada vegada hi ha més municipis. Volem transparència, perfecte, doncs fem un pas endavant, siguem corresponsables. Demanem als polítics, que els tindrem que votar d'aquí 4 anys, Em permetràs després per al·lusió directa, no? Sí, però és que com que ell no pot estar tota la tertúlia, no vull que ens embranquem nosaltres, que després tenim temps i setmanes. Joan. No, aviam, els documentals estan molt bé i els observatoris ciutadans estan magnífics, però en darrera instància qualsevol sospita, indici, acusació acaba anant davant d'un tribunal o d'un jutge. Bé, de tot, el documental. Jo quan el vaig veure, que el van veure amb la Ribó, i 350 persones més, vull dir que no, ara que els espectadors no creien que tampoc estaria malament, però vaja. Podeu anar al cine. Podem anar al cine i allà on vulguem. Aleshores, el tema és que la gent va sortir colpida. Gent a prop meu va plorar. No és freqüent en un documental. És que plora algú el documental, també. Perquè és una pel·lícula de... És que jo no vull dir res. No, que ho vegi. No és que sigui emocionant, si no són nens corrent per un camp de flors, que això podria ser molt emocionant. És una cosa que hi ha uns drames personals i una desvergonya per part de les institucions que els denunciants els han crucificat. Perquè aquest és el drama. És a dir, el cost no és la valentia de dir davant de tots els meus companys, jo dono un pas endavant, senyalo aquest i aquest, i mira, la justícia o qui sigui actua. No. Vostè, com se li acut aixecar el dit? Però què s'ha cregut vostè? Vostè és un desreial, vostè és una mala persona, vostè és un antipatriota, vostè no és la mare dels seus fills o el pare dels seus fills. Jo recordo que el primer que denuncia la corrupció municipal a Espanya és Alonso Puerta, tinent d'alcalde de Madrid, amb Tierno Albán, que el van fer fora del partit. Vull dir, i això continua. Clar, això és molt difícil si no hi ha incentius. Llavors, en aquest aspecte, jo crec que jo quan em va venir a fer les entrevistes i tot això, que quan sortim nosaltres ho poden saltar, vull dir, l'important són els testimonis. Jo no m'esperava veure, a mi em va sorprendre molt gratament, jo esperava veure un documental, diguem-ne, més convencional sobre la corrupció. A mi em va sorprendre moltíssim. Hi ha un documental, aquest caire emocional, realment xocant, commovedor, no? Dit això, si no fos pels jutges amb tots els seus defectes, i si no fos per la premsa o els mitjans amb tots els seus defectes, que podem posar centenars, això seria Sicília elevat a l'enèsima potència, perquè no hi hauria cap mena de control, perquè els controls político-jurídics ciutadans, i torno a subratllar, ciutadans han fallat estrepitosament. Per això, clar que la justícia té problemes, clar que tant hi ha alguna sentència com ahir del Suprem, que també el Suprem ahir va fer una altra, va ratificar la condemna al Baltar, el que va col·locar a la Diputació d'Orense 104 recomanats. Vosaltres imagineu col·locar a la Diputació d'Orense, que és una cosa molt petita, 104 recomanats. Has de tenir una agenda molt amplia. Va fer un àmplia. edifici annexa. Vull dir que la va ratificar i li diu de tot menys maco. Això és l'exponent de caciquisme d'aquest país. Clar, sí, I de cultura clientelar, totalment. És que jo volia arribar Torno a repetir aquí. això. Ara, també dic una cosa. Avui, 24 de març del 2015, tenim menys jutges, menys, i menys mitjans, menys, que el 2011. Això és una prevaricació política? És una decisió política, no? O et gastes amb AVE o et gastes amb justícia? Bueno, no, és que no em vull jugar... No, és igual. Si no trobaré un AVE o trobaré un palau de l'òpera flotant, perquè no em vull gastar els diners en justícia, perquè amb tots els seus defectes, amb totes les fòbies i les fílies personals, els jutges em controlaran. I penseu, això jo hem dit alguna vegada, l'únic sistema de control que no controla l'actual govern, l'únic és el poder judicial. Perquè tots els altres òrgans de control estan en mans no de persones afins, sinó de persones del partit, començant pel president del Tribunal Constitucional, Comissió Nacional del Mercat de Valors, Banc d'Espanya, tot està en mans del Partit Popular. L'únic que no poden, perquè clar, hi ha quasi 5.000 jutges, és controlar els 5.000 jutges. Solució, no et dono mitjans. Les places no les proveeixo. Et baixo el sou. No et dono més personal. No et dono més maquinària. O sigui, més oficina judicial. I ara això que diu aquest, el ministre català, que ara en 6 mesos ara digitalitzaran tota la justícia a Espanya, tu. Això semblarà això el miracle dels pans i els peixos, tu. O sigui, separar les aigües del Mar Roig és una cosa de nens comparat amb el que faran. Vull dir, és instal·lats en un sistema de descontrol voluntari. Clar, això desincentiva la ciutadania. Ara, jo torno a repetir, jo espero de la ciutadania també que amb un cost zero per la ciutadania, com a massa,
a nivell personal de sortir al davant, sí, però com a ciutadania de donar algun clatallot una mica més fort. Però, si em permets, al documental surt una persona que diu la ciutadania hauríem de decidir o de veure amb quines regles el règim. Hi ha moltes coses que es poden arreglar. I posem l'accent en l'educació. Estem molt contents, esperem que aquesta setmana ho puguem tancar en una escola de secundària. Una de les persones que va assistir a la preestrena, una nena de 15 anys, està parlant amb el seu professor, amb el seu tutor, per dir, escolta, fem una matinal, portem a l'escola al Cinema Girona, fem una matinal i oferim aquesta pel·lícula a la gent jove, als polítics. Tothom diu, ostres, hem de lluitar contra la corrupció, aviam com ho fem, hem de reflexionar tots plegats. Posem eines pràctiques, senzilles. Si volem que d'aquí 2 generacions siguem millor com a societat, comencem per una educació i que el jovent tingui una mica de coneixement. Pregunta al doctor Caral, la corrupció es pot, si no vaig errat, està tipificat com un delicte contra l'administració. No es pot tipificar que hi ha molts delictes de contra la Constitució o contra la humanitat. Escolta, els diners que surten de la corrupció surten de la meva butxaca. Els diners que entren al circuit de la corrupció surten del circuit. Espero que ningú vegi la teva pel·lícula via pirateig, perquè a Alemanya si algú pirateja 3.000 euros de multa. I aquí, en canvi, pirateja tothom que després diu la corrupció, la corrupció... No, pirateig són 2 anys de presó aquí, eh? Quant? El pirateig informàtic són 2 anys de presó mínim, eh? No, però ell vol dir el baixar-se pel·lícules. Sí, baixar-se pel·lícules. A Alemanya 3.000 euros de multa. Aquí ara també està sancionat. Sí? Sí, amb una multa. Bueno, no, el problema... Clar, comencem, educació, el problema no és fer lleis. Jo les lleis... No, exacte, el problema és aplicar-les. Exacte, és a dir, jo he de disposar d'un mecanisme de control que quan jo em baixo una pel·lícula il·legalment, algú pugui dir senyor Queralt, passi per caixa. Però això és igual. Si jo, per exemple, el sistema dels interventors és un cost nacional, perquè això era per no desmembrar la unitat d'Espanya. Per això mantenim els interventors. Molt bé. Molt bé. Llavors, és un cost nacional, com els secretaris i els depositaris i directors de banda de música, són els 4 cossos municipals de caràcter nacional, que llavors fan unes oposicions, diguem-ne, nacionals, estatals, i després són assignats per categories als diferents, comences per Ajuntament de tercera, segona, primera i especials. Llavors, el sou el pactes. El que ha de certificar la legalitat, que és el secretari, també ho pacta. Llavors, clar, si tu et poses una mica, diguem-ne, una mica gallet, et fan la vida impossible. Aquestes persones, el greu és que s'ha comès delictes amb ells, s'ha fet moving, que és un delicte del Codi Penal. Amb la pel·lícula en parlem, en surten 2 casos. Ningú, clar, perquè a la sobrevíctima, a sobre que està allà aixafada, que li ha passat la pisonadora per sobre, que l'han deshonorat, que l'han deixat sense curar. Però mira, si almenys et envien a casa, et posen a parir, però mentrestant vas cobrar, no. Et passa la pisonadora per sobre, a sobre tu has de gastar-te els diners, anar amb un abogat o defensar el fiscal. O sigui, perdó, denunciar el fiscal. Tot és tan complicat. El mecanisme està dissenyat a la pràctica per la impunitat, perquè el problema de la corrupció no és que n'hi hagi corrupció, n'hi haurà sempre, com hi ha homicidis, hi ha violacions, però oi que ens escandalitzem quan ja sabem a la nostra societat que hi ha homicidis sense castigar o que hi ha violacions sense castigar, ens escandalitzem i posem mitjans. No tenim homicidis... Ha d'haver-hi un moment que hem de trencar i fer un pas endavant. Clar. Nosaltres fem aquesta proposta, aquest documental, ens posem en la mateixa línia que els denunciants coneguts i desconeguts per dir, senyors, fem un pas endavant. Però per això aquesta pel·lícula vostra és tan sumament interessant. Núria. A veure, el que queda clar que hi ha una exigència de control, de transparència, el que deies tu, de corresponsabilitat, però també oferiu eines. I torno a insistir en aquesta eina de l'Observatori Ciutadà Municipal. Perquè dius, jo és veritat, he entrat moltes vegades a voler veure, però no ho acabes d'entendre, no ho pots decodificar moltes xifres. Un pressupost, per exemple, dius, clar, a mi que em diguin 3 milions a l'Ajuntament de Gratallops o de Barcelona o el que sigui, no? Però si jo no puc veure el detall de tot això, resulta que hi ha una forma de transparència falsa, absolutament. I, si no recordo malament, crec que dieu que només 32, el responsable d'aquest observatori, crec que parla de 32 municipis de Catalunya només. Quants en tenim? 8 o 900 a Catalunya? 247. No? Em sembla que sí. Quants en tenim? Bé, i sé que hi ha unes certes reticències, per molt que aquí firmem lleis de transparència, aquests observatoris al final... Però en canvi hi ha una reticència per part dels ajuntaments d'utilitzar aquestes eines que qualsevol ciutadà dels que no entenem res, que poguéssim clicar i entendre 4 coses. Però, per exemple, això no és municipal, aquests observatoris són ciutadans, no són municipals. Sí, és una eina que han dissenyat. Però són unes eines
per vetllar pels impostos municipals. La iniciativa ha de venir de la ciutadania. Però això és una eina privada. La ciutadania ha de fer front comú i dir-li als poders... Escolta'm una cosa. Però perdona un moment, penseu en la transparència. A l'Ajuntament de Sabadell era l'Ajuntament més transparent segons Transparència Internacional. I la nòmina, els 4 primers de l'Ajuntament estan processats. Vull dir, això de la transparència s'ha d'escarbar, perquè al final després la transparència no és més que maquillatge. No és una cerimònia que la vam veure fa pocs dies. I per això aquesta eina vostra, bueno, no vostra. Ara que el meu, els hi fem d'altaveu. Que ha fet el Joan Viculla, que jo crec que l'ha fet molt en sèrio, no? Quan has dit, bueno, quina solució hi ha? Estem parlant de moltes coses, però ara acabeu de dir una cosa que, en fi, que no sé si tothom sabia, no? Resulta que els interventors el sou el marca l'alcalde. Això és anacrònic. Interventors i secretaris. D'acord, doncs una mesura... Si és un cos estatal i hi ha 4 categories o 5, doncs hauria d'haver-hi un... Exacte. Per exemple, això és un... Ho dic perquè és que estem a punt d'anar a unes eleccions. És a dir, algú no podria fer la proposta de dir, escolti'm, que això efectivament és una anomalia i això s'ha de canviar. No calen més coses. En un país ben ordenat i ben polit no caldria tantes coses. Consciència, participació ciutadana i controls. I lleis, i lleis. No, les lleis les tenim, però no s'apliquen. Doncs un observatori no ens ho salvarà. No, un observatori el que permetrà és agafar consciència ciutadana de dir, aviam, amb el meu municipi, com es gasten els diners? Es gasten de manera legal, es gasten no. Si el municipi no té res a amagar, que ho faci transparent, faltaria més. És que sembla que l'observatori sembla com, aviam per on t'enxampo. No, hi ha municipis transparents, perfecte, jo crec que això és no creure en la política. Tenim els nostres representants polítics, tenim els regidors i regidores, tenim els alcaldes i alcaldesses. Aquests ha de ser el pols democràtic de qualsevol societat. Però la democràcia és més enllà que votar cada 4 anys. Qualsevol decret ha d'anar signat per l'interventor i el secretari, no? I validat pel ple. I si el ple... Alguns sí, alguns no. Bàsicament, i si el ple signa en contra, com li ha passat, com parlem amb la pel·lícula, què ha de fer aquest interventor si no té ningú aquí a executar aquesta demanda? Però és això el que s'ha de canviar. Això no ho canviarà un observatori. Això serà més paperassa encara. El que es canviarà és quan la ciutadania faci front comú i doni veu i visualitza les persones que denuncien des de dins del sistema. Al final, tenim els polítics que ens mereixem, perquè els acabem votant. I és veritat, i per això dic, tots són corresponsables. L'observatori, el donar peu a l'interventor, el parlar de com s'han de gesticular els impostos. Al final, ho aconseguirem si tots ens posem en un front comú, és que bàsicament és molt més senzill. Aquesta desafecció política de les eleccions municipals del 50 i pico, això és evident que el sistema s'ha saltat pels aires, no? Vull dir, al final el que hem de recuperar una miqueta és aquest estímul i aquestes ganes per la bona política. Això també és pel que aposta la pel·lícula Corrupció, organisme nociu, per demostrar a la gent que hi ha gent amb ganes de fer bona política des de la ciutadania. I això em fa recordar, alguna vegada hem rebut algun mail, quan ens passa com avui, que tot està molt focalitzat en aquests temes, sempre rebem algun mail d'algun espectador, d'algun ciutadà, que, per exemple, s'ha dedicat tota la vida a la política, algun regidor d'un poble que ens ho recorda. Escolta'm, jo m'he dedicat honestament tota la vida posant-s'hi les hores... És que la majoria ho fa bé. És que segurament la majoria... Segur no. La majoria ho fa bé. Per tant, jo crec que en honor a ells també val la pena. A més, una cosa. És que a vegades dona la impressió que som uns masoquistes. No, però és un tema d'actitud. El Josep Canal, el fundador de l'Observatori Ciutadà Municipal de Girona, ho explica molt bé a la pel·lícula. Diu, quan vas a l'Ajuntament i els hi preguntes, dona'm els impostos, et pregunten, això ara no toca. Perquè es veuen com agredits, no? Ara vens tu, ciutadà, a demanar-me una cosa que ja controlo i gestiono jo, i llavors és un tema cultural també de dir, escolta, jo faig que les coses ben fetes. Perfecte, doncs fes-ho transparent, ensenya-m'ho. Si no es tracta de fiscalitzar ni atacar ningú, segur que hi ha molts municipis, molts regidors, feu-ho visible, faltaria més. Si al final la gent no té ganes d'anar fustigant i anar castigant polítics... Al contrari, necessitem referents. Aquesta proposta en forma de pel·lícula documental, Corrupció, organisme nociu, es pot veure ara al cinema a Girona, voltarà també per alguns altres cinemes de Catalunya i, en fi, suposo que el que voleu és que serveixi pel que vosaltres la vau pensar, no? També amb aquesta voluntat pedagògica i una mica també d'oferir solució, no? No ser només una crítica destructiva, sinó de dir, escolta'm, hi ha manera també des de dins del sistema intentar denunciar-ho i fer un pas al davant i que els nostres referents siguin
justament aquests, qui fa aquest pas endavant i ho denuncia, pagant-ho a vegades amb un cost personal molt alt, i aquesta és la part segurament més colpidora d'aquest documental. I està fet amb microfunding, que això és interessant, perquè això ja vol dir que hi ha sectors de la societat, com vau anunciar vosaltres fa temps, que em va caure a les mans allò que necessitaven diners, i veus que cada vegada més funciona això, que si puc posar 10 euros, que si em poso 15 o em poso 5. O sigui, aquest és el projecte que volem fer, i resulta que vau trobar una xarxa prou important de ciutadans que s'hi van sumar. Que surten tots, al final. Sí, home, és el màxim respecte que podem fer als 451 ciutadans que ens han recolzat des del primer minut. Penseu que nosaltres vam fer un tràiler, vam rodar una seqüència, carinyosament diem 5 a taula, ja doncs per ensenyar a la ciutadania, mira, aquesta és la línia argumental, aquests són alguns dels testimonis, aquesta és l'estètica i la realització que volem dur a terme, i amb un projecte ben documentat el van posar a l'abast de la ciutadania. Doncs per acomiadar l'Albert Sanfeliu, alguna novetat sobre el que us explicàvem d'aquesta operació policial de la jutgessa Alaia. Efectivament, hi ha detencions i entre aquests detinguts hi ha 10 exdirectius del Servei Andalús d'Ocupació.